Hola, bona tarda, estimats Júlia, Grau, Guillem i Nil. Avui us explicaré un conte molt senzillet. Es diu Quatre petites cantonades de no res. Bé, hi havia el petit quadrat, juga amb els seus amics que són rodons. Aquí hi ha un quadrat i tots els altres són rodons, però juguen, ballen, corren, van amunt, van avall, però ring! És l'hora de tornar a la casa. I la casa té una porta. Una porta que veieu és rodona. Per què? Perquè tots els rodons petits puguin entrar a la casa gran. I així tots entren a la casa gran per la porta rodona. Però clar, ai las, què li passa al quadrat? El quadrat no pot entrar per aquesta porta. Com ho farem? Ell no és rodó com la porta. Així que el petit quadrat està trist. Li agradaria molt entrar a la casa gran amb els seus amics rodons. Llavors què fa el quadrat? S'estira, es torça, es posa de cap per avall, es plega, però no hi ha pas maneres de tornar-se rodó. Sigues rodó, diuen els petits rodons. El petit quadrat ho prova amb totes les seves forces. A veure si em puc tornar rodó. Els petits rodons li diuen, tu has de creure. Soc rodó. Es repeteix el petit quadrat. Però no hi ha res a fer. Aleshores, li diuen els rodons, els amics rodons, li diuen, aleshores, t'haurem de tallar les cantonades per fer-te rodó. I el quadrat diu, oh, no, això em faria massa mal. I aquí tenim, i diuen els rodons, com ho farem? El petit quadrat és diferent. Mai no serà rodó. Així que els rodons es posen, fan una reunió i pensen i vinga a pensar com resoldre el problema perquè el petit quadrat pugui entrar amb ells a la casa gran. Discuteixen molt i molt de temps. Fins al moment en què comprenen que no és el petit quadrat el que ha de canviar, és la porta. Clar, és la porta, que la porta era rodona. Llavors és més fàcil retallar la porta que era rodona i fer-la quadrada. Amb quatre petites cantonades de no res, es resol el problema que permet que el petit quadrat entri per fi a la casa gran amb els seus amics rodons. I així s'acaba el conte.
amb tots els amics dins la casa gran que han pogut fer al retallar la porta. Què ens vol dir aquest conte? Ens vol dir que malgrat les diferències que puguem tenir uns amb els altres, sempre hem de trobar una solució per continuar sent amics. Molt bé, estimats. Fins la propera, fins demà. Ala!